Hola, bon dia, senyora. Li canvio els papers i diaris vells per paper higiènic. Esperi! Esperi, senyor, tingui això. Molt bé, nois. Què porteu? A veure quan pesa això. Només us en puc donar un rotllo. Oh, tan poquet, No és just. Ja ha fet negoci. Està bé, us faré una oferta especial. Genial. Teniu això. Moltes gràcies. Me'n vaig. Només m'ha donat això. Només un rotllo de paper? A on és? A on és? Es pot saber què busques, estimat? Estic buscant la revista que vaig comprar l'altre dia. La que tenia el Montfuji? Sí, exactament. Em pensava que ja no et feia falta i fa un moment l'he venut al drapaire amb els diaris vells. Quina desgràcia! Havia ficat tots els meus estalvis dins d'aquesta revista. Tots els teus estalvis? Ah, no res, no he dit res. Quants diners? 50? No, 40, més o menys 30.000 iens. 30.000? Quina barbaritat. Jinzo Shishimaru, anem a un lloc on ha deixat el drapaire al seu camió. Sí. De pressa! L'havia aparcat aquí, però ja se n'ha anat. El drapaire se n'ha anat. I ara què farem? Què fem? Quin embolic! Si era la primera vegada que venia aquest drapaire i no recordeu com era el seu camió, no el podrem trobar pas. Tu què hi dius, Atori? No hi podries fer res? Si li hagués vist la cara, hi podria fer alguna cosa, però sense cap pista no sé pas què hi puc fer. En aquest moment no en tinc cap idea. Hauré de rumiar alguna solució. No t'hi amoïnis, tot això ha sigut culpa meva. Jo el buscaré. La culpa és del pare per haver-hi ficat els diners. Ah, sí, és que... El que hem de fer és buscar-lo entre tots. Senyores i senyors, compro paper, diaris i roba vella. No és ell. Què us passa? Quines cares més llargues. Que heu perdut diners. No els hem perdut. Li han donat al drapaire una revista on el pare havia amagat 30.000 iens. Em sap molt de greu. Espavileu-vos i busqueu-los. Au, Jinzo, continuem buscant. Ei, caguetxo, trobarem aquests diners abans que ells. Els portarem a la mare d'en Kenichi i es posarà tan contenta que ens donarà una recompensa. I, a més, veurà que sóc un bon noi. És molt astut, amo! Mira! Un camió que replega paper! Anem-hi! Sí! Senyor, em pot prendre tot això? Sí, i tant. Els acabo de fer. Encara són calents. Calents? Els papers calents? Són uns moniatos torrats boníssims. Ah! Caguetxo, hauràs de menjar moniatos tota la setmana. Els gats no ens agraden els moniatos. Excel·lent! Només em falta afegir-hi la farina i tindré un producte per fer que es vegin les marques de les rodes. Ai, estic molt cansat, ja no puc més. Jo també he buscat per tota la ciutat i no he trobat res. Descansem una miqueta. Nini! Hola, Tori. Perdoneu-me que us hagi fet esperar. He fabricat un producte que ens ajudarà a veure els dibuixos que deixen els pneumàtics. Així trobarem el camió del drapaire. De debò? Digueu-me on havia aparcat el camió, el drapaire. Per allà. I estic segur que després va passar per aquest carrer. Hem d'esbrinar cap a on es va dirigir en girar la cantonada. I ara, sisplau, podeu fer-vos una mica enrere. Sí. Escamparé aquesta pols per on van passar les rodes. Però si no s'hi veu res... Ara trec tot això amb la brotxa. I examino el lloc amb aquesta lupa que es diu ull de mussol. La pols s'ha ficat en els forats que té la superfície i així podem veure les marques dels pneumàtics. Ah, ja les tinc! Aquest sistema és el mateix que fan servir els detectius per trobar les empremtes dels delinqüents, oi? Exactament. Fixeu-vos-hi, es veu perfectament com s'han anat en aquella direcció. Usarem el mateix sistema cada vegada que arribem en una cruïlla. I així descobrirem on ha anat a parar. Tècnica dels ulls de mussol. Se n'ha anat cap allà. Ha girat a l'esquerra. És fantàstic. Ets un geni. Cap a la dreta. Ha passat per aquí. Ves per on? Sembla que aquest invent és més útil que el meu nas. Ah, és aquest home! Senyor, on són els papers que li hem donat? Ah, sí, ara deuen estar a punt de premsar-los per començar-ne el reciclatge. Què? Acompanyi'ns a on són! Mai no havia fet un canvi que em causés tantes molèsties. Ja hi hem arribat.
On els reciclen els papers? Allà ho fan. Ni! Visca, quina sort! A Tori, moltes gràcies. De res, m'alegro molt d'haver-te pogut ajudar. Escolta, has dit que els teus estalvis eren 30.000 iens, oi? Sí, però... 10.000 iens. 20.000. I 30.000, res més, oi? Ten, aquests 30.000 iens són tots teus. Sí, però no entenc què fas. Això vol dir que els 20.000 que hi ha de més no són teus, oi? Però... Fantàstic! Aquesta nit soparem en un bon restaurant. Visca! L'he espifiada. Anima't, pare, has recuperat 30.000 iens. Em sembla que no et pots pas queixar.